Ahir vam salpar de Cartagena i avui navegarem tot el dia rumb a Civitavecchia, on arribarem demà pel matí. I aquí, a Civitavecchia, ens trobem amb el tristament cèlebre Vaixell del Piolín. Introducció a la història de la ciutat de Civitavecchia, que neix a partir d'un assentament etrusc i va anar assumint sempre un paper cada vegada més important i estratègic en època romana, gràcies també a la proximitat de Roma i a l'emperador Trajà, fundador de la ciutat. A la part central de la muralla defensiva es troba la famosa font de Vanvitelli, manat construir pel papa Urbà VIII, i és un dels monuments històrics més importants i millor conservats del port de Civitavecchia. En ple centre històric hi ha la plaça Leandra, és la més antiga de la ciutat, al voltant de la qual s'estén el característic casc antic, i al centre de la plaça es troba una font d'origen medieval, reconstruïda el 2012. L'antic barri anomenat el Gueto està al voltant de la plaça Antoni Frati. La zona és sense cap dubte una de les més vives de la ciutat, per als seus molts restaurants, locals, pubs i pizzeries. Malgrat el seu nom, la zona mai va ser habitada per famílies jueves. Durant la Segona Guerra Mundial, Civitavecchia va quedar molt malmesa pels bombardejos aliats. El que sí és molt interessant de visitar són les termes taurines conegudes com les termes de Trajà, que són un lloc arqueològic de gran rellevància històrica, o si no, visitar les de Ficondella, on encara ara us hi podreu submergir. Se'ns han passat les hores sense adonar-nos, així que anirem cap al vaixell per sopar i continuar rumb a Gènova. De bon matí hem arribat a Gènova, que per lo que hem pogut documentar-nos és una ciutat tan plena d'història que resumir-la en unes poques paraules és una tasca impossible. El seu port és el primer d'Itàlia i el segon en importància de la Mediterrània després del de Marsella. Gènova va ser propietària i senyora dels mars i del comerç a lo llarg d'uns quants segles i va veure néixer personatges de la talla de Colom i Massini i compta amb un centre històric ple d'edificis meravellosos i que mereix ser descoberta sense cap pressa, especialment si t'agraden les ciutats amb un aire decadent. La part més coneguda de la ciutat és la coneguda com l'Strada Nova, en el qual podem imaginar l'esplendor de Gènova del segle XVI, gràcies sobretot a les meravelloses residències i palaus que flanquegen la Via Garibaldi i la Via Balbi. Gènova té dotzenes de palaus al casc històric, i a quin més opulent, encara que cap rivalitza amb el Palau Reial. Aquesta vila palatina albergava a 3 de les famílies més poderoses de la ciutat. A l'actualitat, el Palau Reial és un famós museu amb una impressionant col·lecció d'art i mobiliari dels segles XVII i XVIII. El palau el va construir a mitjans del segle XVII la família Balbi, que van aconseguir la seva fortuna en el comerç del tèxtil i de la seda. El Palau Real va ser testimoni de molts moments claus en la història de la República Genovesa. Durant segles, l'antiga República de Gènova igualava en riquesa Venècia i el seu casc històric encara conserva encantadors carrerons, palaus de marbre i esglésies barroques.
Com a autoritat marítima que era, Gènova va rebre multitud de personatges importants a lo llarg de la seva història a escala internacional, i les famílies més riques feien torns per allotjar aquests il·lustres convidats. Tots els palaus que formaven part d'aquest sistema estaven inclosos en una llista oficial anomenada Rolli, i així va néixer el terme Palaci dei Rolli. Tot passejant, hem anat a parar davant del Palau Grimaldi, que és on està instal·lat l'Ajuntament. Ara ens trobem davant del Palau d'Angelo Giovanni Spinola. La casa Spinola, en els segles XIII i XIV, era una de les principals famílies polítiques italianes a la República de Gènova. L'any 2006, 42 d'aquests palaus van ser inclosos en la llista del Patrimoni de la Humanitat. Casa de l'Òpera, que porta el nom del rei Carlos Fèlix de Sardenya, i la primera pedra del nou edifici es va col·locar el 19 de març de 1826. L'auditori dona cabuda a una audiència de prop de 2.500 persones en 5 nivells. L'acústica està considerada entre les millors d'Europa. Plaça de Sant Mateu i església del mateix nom. A la seva cripta es conserva la tomba d'Andrea Doria. La Galeria Imperiale de Gènova és una de les botigues d'antiguitats més antigues i menys conegudes de Gènova i ocupa la planta baixa del Palau Imperial de Campetto, obra del segle XVI. Val la pena de visitar pels seus frescos dels sostres i de les parets. La Catedral de Sant Llorenç és un dels edificis més peculiars del centre de la ciutat. Algunes parts de l'església daten de l'any 1118. Igual que en altres esglésies famoses de la Ligúria i la Toscana, s'ha emprat marbre blanc i negre per la seva construcció, el que li dona majestuositat. Ja de camí cap al Vagell, arribant al Port Vell, ens trobem amb el Palau de Sant Giorgio, que està situat al centre del port antic i és un dels edificis històrics més importants i coneguts de Gènova. Aquí ja donem per acabada la nostra visita a Gènova i anem cap al Vagell a sopar. I després de sopar anirem a escoltar un concert i a dormir. Després de sopar, ens han dit que no podem anar a Marsella per la mala mar i els forts vents i que anirem a Vilafranys de Surmer. Esperem que no hi sortim perdent amb el canvi. Ens hem despertat amb molt mala mar i un fort vent que fa que el vaixell es mogui com una closca de nou. El temporal és acompanyat fins ben entrat al matí i a poques milles de la costa. Ja hem arribat a Vilafranys-sur-Mer, on passarem la resta del dia esperant que es calmi la mar. El poble està situat a 4 quilòmetres de Niça i a 12 de Mònaco, al bell mig de la Costa Blava. És lloc d'estiueig des de finals del segle XIX i la Rada
ja era freqüentada antigament pels marins grecs i romans i ha conservat molts dels vestigis del seu origen. La comarca era el comtat de Niça i la casa de Savoia la va comprar per poder tindre sortida al mar. El ducat de Savoia fou un estat integrant del Sacre Imperi Romano-Germànic a la part septentrional de la península itàlica, així com en zones de l'actual França, entre 1416 i 1714, i regit per la dinastia Savoia. Capella de Sant Pierre. Aquesta capella romànica situada als peus del nucli antic va ser completament decorada per Jean Cocteau l'any 1957. La ciutat va ser víctima de múltiples ocupacions franceses entre els anys 1720 i 1820. Fins que l'any 1860 va ser annexionada definitivament per França, juntament amb els dominis del comtat de Niça. Aquí a Vilafranys s'amaguen moltes de les propietats més esplèndides de la Costa Blava i on els milionaris del món els agrada passar les vacances, ja sigui estiu o hivern, doncs és un lloc impressionant. A la península de Cap Ferrat hi ha un dels palaus més impressionants de la Costa Blava, la Villa Eprusi, de la família Rothschild, que és d'estil italià. Aquest és el carrer Fosc, d'uns 130 metres de llarg i data del segle XIII, i és un autèntic exemple de poble medieval. Situat al llarg de la primera muralla, es va construir per protegir el poble dels bombardejos i dels atacs pirates. L'any 1543, després de l'ocupació per la flota franc-turca dirigida per Barbarossa, el duc de Savoia, Manuel Filiberto, va ordenar la fortificació del poble i va fer construir el fort Montalban i la ciutadella Sant Elme. Vilafranys-sur-Mer és actualment un dels primers ports de França dedicat als creuers d'esbarjo. Vist el poble i rodalies, tornarem cap al vaixell per dinar i descansar, desitjant que demà ens faci bona mar, ja que les perspectives, segons la tripulació, no són gaire favorables. Ens acaben d'anunciar pels altaveus que sortint del port ja ens trobarem amb la mar molt picada, anant a pitjor en el transcurs de la nit i que ens preparem per demà, així que ja estem avisats. Doncs sí, les previsions no han fallat i ja l'estem ballant i sembla que encara anirem a pitjor i no es veuen passatgers enlloc perquè la majoria estan a les cabines. Ens diuen que tenim el vent de proa i això fa que no anem més de pressa. Però tot i això, alguna cosa està passant i no ens creiem que tot sigui culpa del vent. Doncs ja portem més de 9 hores de retras. Teníem que arribar a Barcelona a les 8 del matí i ens estan confirmant que no arribarem abans de les 9 de la nit. Per fi, ja estem a la vista de Barcelona, que ja era hora. Doncs ja tenim ganes de trepitjar terra ferma, recollir maletes i posar fi a la nostra aventura marítima.